itinerari formatiu és poder proporcionar a tots els professionals administratius que hi participin una formació, uns coneixements el més homogenis i equitatius possible. Sobretot amb la pretensió d'anar consolidant el que seria el coneixement de l'àrea administrativa. Més important per mi és que et dona moltes eines per comunicar-te de manera assertiva, per comunicar-te amb el pacient i amb els teus companys i per fer pinya. Hi ha una part del curs molt important que també parla de qualitat i de com hem de treballar en equip i a millorar processos per la seguretat del pacient. Serà la primera de diferents edicions que anirem realitzant perquè la pretensió és poder arribar a tots aquells professionals que tinguin la voluntat i estiguin interessats en fer aquesta formació.